I després de visitar Combarro sense gent, ens dirigim cap a la península de Ogrove. Abans ens aturem a la platja de la Lanzada. Hi ha un gran aparcament, hem pogut aparcar a primera línia perquè marxaven uns, però crec que no ens quedarem, anirem a buscar un altre lloc més tranquil·let. Ogrove és una petita península de 2 quilòmetres de llarg i un d'ample que està situada a l'entrada de la ria d'Arousa. Veieu quina preciositat de lloc. Una platgeta petita, allà dalt hem aparcat al mirador del Cabreiro, surt al Parc Fornite i jo no sé si ens banyarem perquè l'aigua deu estar gelada, però com a mínim anem a prendre el solet. Tenim les tovalloles allà i super tranquils, molt poca gent. Xavier s'aventura a l'aigua gelada, que no sé si és de la ria o de l'Atlàntic. Ai, que torna! No puedo. Per què? Està molt freda? No puedo. L'home alga. Ui, sembla plàstic. Són algues. El plàstic, com et faci al·lèrgia, ja veuràs tu. ¿Me faci què? Al·lèrgia. Són tomàquets de mar. Inestable. Imagino que no es deuen menjar, perquè si no, no n'hi hauria cap. Aquí n'hi ha més. Allà. Anem a dinar a la Pelotilla. Després volem tornar a la platja, però entre que ha pujat la marea, hi ha menys sorra i hi ha molta més gent, no hi ha lloc per estirar la tovallola i decidim anar a fer un volt.
voltant trobem grans formacions rocoses de granet. Em sembla, però la veritat és que no tinc gaire idea. Ens recorda molt la costa de granet rosa de la Bretanya. Culturalment estem a prop. A partir de les 9 del vespre comença a arribar gent per veure la posta de sol. Ens afanyem a buscar un lloc a primera fila i no podem parar de fer fotos i de gravar. Inclús m'atreveixo amb un mini time-lapse. Llàstima que el dia s'acabi, però com podeu veure al proper vídeo de capvespres bonics, n'hi ha cada dia.